Bon dia, ja ho sentit. Tot i que ha sumat 4 punts dels 15 possibles, Albert Ferrer no creu que demà el Mallorca tingui urgència per guanyar l'Osca, un partit que no jugarà Brandon Thomas. El mallorquí no s'ha recuperat a temps de la distensió al genoll i per segona jornada consecutiva Ferrer no podrà comptar amb ell. També han quedat fora d'aquesta llista de convocats per decisió tècnica, en aquest cas són Fofo, Trullols, Tobias i també el brasiler Hugo Gómez.